com la truco des del cotxe perquè m'agafo la... Hola, Consol, com esteu? Bé, gràcies a Déu. Com que no sortim de casa per a res, Per res, estem a salvo. Bé, haureu d'anar a comprar algun dia, no? Digo jo. Ui, no. D'aquí que ens acabem tot el menjar que vam comprar abans del confinament, en podríem passar 7 o 8 de pandèmies. Jo també vaig carregar fora aquells dies abans del confinament perquè que tothom comprava paper de vàter i ara tinc paper de vàter per donar i vendre. Tu, A veure, què una volies? animalada. Per què trucaves? Que tinc l'olla al foc! Pues encara comprant molt aquells dies, les provisions es van acabar. Tu, clar, i la Maria Teresa menja més que una llima del 15, doncs hem tingut que anar a comprar. I hem sortit de casa per primera vegada, No vegis quin xou, que hem muntat mascarilles, guants, gorros, gafes, cafès, taps per les orelles, de tot. Ai, valga'm Déu, quina nosa tot això, Amb lo còmode que vaig jo per casa, que hi ha dies que no em trac la bata d'anar a dormir. Ai, no sé ni quin dia he vist. Bueno, doncs això. Total, que ara hem arribat al supermercat i ens ha tocat fer cua, una cuada de caldeu, Una hora esperant per poder arribar. Per poder arribar a la porta, I ara just, quan em tocava adentrar a comprar, va i em truquen de l'Amazon, tu, que ens porten un paquet. L'Amadeu, que es dedica a repartir ara aquest. L'Amadeu, que és més gos que el jaure. L'Amadeu no, l'Amazon. Aquell puesto on pots comprar per internet i que ens ho va ensenyar el curset d'informàtica. Vale. Un paquet de l'Amazon, ui. A veure, és que això no sé com funciona. Escolta'm un moment. La cosa és que no podem marxar del súper, perquè hem fet una cua molt llarga. I què hem fet? I no tinc ganes de fer-ne una altra hora de cua, vale? I et trucava per a veure si et podien deixar-te a tu el paquet. A mi? Però si no he demanat res jo. No. A veure un momentet, A veure si ens entenem. Que nosaltres l'hem comprat i ja està pagat. I ja està fet tot. Solament cal que el repartidor està esperant per deixar el paquet en algun puesto. I era per si el podia portar a casa teua i continuar la ronda ell tranquil. Sol li has d'obrir la porta i ell te deixarà el paquetet a baix i ja el recollirem. M'explico? Què m'explico, Consol? M'explico bé? Ell te deixarà allò tranquil. Vale. I quan ha de ser això? Perquè ara estic molt enfeinada, que tinc l'olla al foc, Ha de ser ara que està esperant. Que si no marxarà i em quedaré sense el paquet. És que saps el que passa? Just ara m'ha d'arribar un paquet de l'AliExpress. I clar, igual tinc massa gent a casa, Oh, per favor, ves a cagar! I ves ara, li faig una brometa i s'enfada. Si és que no som res, i res és poc, i poc és menys encara. Boi, ja va! Ve el paquet!